que us explicaré avui potser són aquelles preguntes que s'han quedat una miqueta en el tinter o que molta gent potser es faria i que no s'han explicat bé. Ja us he dit que el més important és sobretot posar-se les ulleres. Quan? Molt important, les ulleres han d'estar posades sempre a la fase d'eclipsi parcial, és aquesta fase. Només es pot treure exclusivament aquí, quan l'eclipsi és total, quan no hi ha ni un raig de llum que es vegi, solament es veuen les perles de Helsing que diuen. En aquest moment es poden treure. Això dura un minut. En pic passi i torni a aparèixer rajos de sol, ràpidament, igual que a la fase parcial, t'has de posar les ulleres. A l'eclipsi total només es veurà a Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. La resta de Catalunya no es veurà l'eclipsi total. A Barcelona es veurà amb una opacitat de quasi el 99%. Compte, me fa molta por que amb un eclipsi parcial del 98-99% la gent es pensi que és un eclipsi total. No ho és. A Barcelona no es poden treure les ulleres en cap moment. Sí que es pot treure allà on hi hagi l'eclipsi total, que és aquí, a Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. Molta gent voldrà gravar-ho. Bé, jo ara us faré una demostració. La gravació no es pot fer amb el mòbil, perquè si ho fas amb el mòbil es farà malbé el sistema que té el mòbil. Has de posar un filtre. No serveix posar la ullera aquesta com estic posant jo. Hi ha filtres que venen per fer fotografies del sol. Primer us recomanaria que no ho féssiu. Si voleu, a pesar de tot, fer alguna fotografia de l'eclipsi en fase parcial, sobretot, mireu sempre la pantalla, mai, en cap moment, el sol. És que si us poseu les ulleres no veureu el mòbil. O sigui, no podeu portar les ulleres aquestes i fer la fotografia. Per tant, tindreu que treure's les ulleres per fer la fotografia i és perillós. És perillós perquè l'ultraviolat te pot vindre pels costats. Per això l'important és a on enfoques la mirada. Enfoques la mirada a la pantalla. I ja us dic, el millor seria que no les féssiu les fotografies. Aquesta és la recomanació. Els nens, ja he insistit molt, sobretot, que no mirin pel damunt, per sota, vigileu-los. El que fa mal és mirar el sol en fase parcial perquè arriben les llums ultraviolades i afecten a la part central de la retina. Ningú ha dit, però què passa si està núvol? Bé, és que tenim possibilitats de que estigui núvol. Si hi ha tormenta no veurem res. Si ja està molt núvol no veurem res. Però si hi ha núvols alts, sí que és possible que es vegi l'eclipsi parcial. En aquest cas, hi ha alguna seguretat? No, s'heu de posar les ulleres igual, on que estigui núvol. Un altre dels efectes a tenir en compte és l'efecte de la pupil·la. Pupil·les grans dels jóvens entra més llum, per tant, més perill de lesió. Pupil·les petites de les persones grans, menys perill. Color dels ulls. Els colors blaus, més perill de lesió. Els més foscos, més marronosos, menys perill. De totes maneres, tant si ets jove com si ets gran, sempre ulleres a la fase d'eclipsi parcial i treure-se-les per gaudir de l'espectacle en l'eclipsi total. Compte, l'eclipsi total no dura minuts, no, dura un minut. A Terres de l'Ebre 1 minut i 1 segons. Aquí a Camp de Tarragona una mica menys d'1 minut. Quan torna a haver-hi rajos de sol, automàticament ràpid posar-se les ulleres. Podeu trobar informació de l'eclipsi aquí, amb aquesta pàgina eclipsicatalunya.cat, de per on passa o on es veu parcial, on es veu total. Recordeu que total és Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre. Fora d'aquesta àrea serà parcial, o sigui, tant a Barcelona com al Pirineu. I això vol dir posar-se les ulleres sempre.